Litoturia patrocina Lorache. Bona vesprada. El dia comença avui més fresquet, no ha sigut obstacle perquè les temperatures pujaren al centre del dia un parell de graus més que ahir i tot i que hem tingut sol durant bona part de la jornada, els models, els mapes continuen donant ruixats i tronades no només esta vesprada, sinó durant bona part de la nit i matinada i pot ser demà a primera hora de matí encara queden alguns ruixats residuals. Ara comentem en la previsió. De moment, sol al llarg del matí, presència d'alguns núvols en punts de la costa, del sud de València i nord d'Alacant i veiem com a partir de migdia ja els núvols pintaven pràcticament totes les muntanyes de l'interior de Castilla i València i també algun punt d'Alacant. Són els núvols que aniran creixent al llarg de les pròximes hores. De moment, en el moment de fer aquesta gravació, encara no havíem tingut precipitació, però no descartem tindre-les de cara a les pròximes hores. Les temperatures màximes han pujat 1-2 graus respecte als valors d'ahir, les més altes a les comarques més centrals de València, amb aquests 32 graus que han tingut a Somacàrcer, a la Ribera, en punts de la costa, temperatures al voltant d'aquests 30 graus de Castelló, de València, de Gandia o també de zones com Relleu i Finestrat. A les comarques més centrals, temperatures entre els 30 i els 32 graus, temperatures per davall dels 30 graus trobem a l'interior de València, bona part del centre de Castelló, zones del nord, del litoral nord de Castelló, i de nou, en les zones de muntanya de Castelló, temperatures per davall dels 25 graus. Ahir ja l'ambient es manté més o menys fresquet durant tota la jornada. Demà comencem el dia amb presència de núvols, potser tinguem la resta de les tronades que ens acompanyaran durant la nit en matinada i després aniran trencant-se els núvols, ruixats en principi de caràcter dèbil, la presència de més núvols farà que pugen les temperatures i de vesprada, atenció de nou a les tronades perquè tornaran a créixer els núvols amb energia, descarregant preferentment en les zones més interiors i no descartem que en punts de muntanya, del sud de València, les zones més pròximes a la mar, de la Safor o de la Marina que encara troben aquestes estribacions de les serralades bètiques, encara puguen tindre algun ruixat de vesprada amb temperatures amb tendència a baixar, però més o menys les màximes es mantindran en els valors d'avui. Potser a partir de que es formen les tronades començaran a baixar. En definitiva, pocs canvis en les temperatures. I pel que fa al risc d'incendis forestals, demà serà alt a tota València, a tot Alacant i una miqueta més baix a la província de Castelló. No obstant, sempre hem de parar l'atenció a aquestes tronades que creixeran i es formaran a partir de migdia i descarregant de vesprada en primer lloc en zones de muntanya de l'interior. Dijous, una situació molt pareguda, sol de matí, possibilitat de tronades de vesprada que també podien afectar les zones de muntanya de la zona centre del nord d'Alacant, del sud de València. Divendres sembla que els ruixats i les tronades quedarien només afectant les zones més interiors de la Comunitat Valenciana, temperatures sense canvis i caldrà veure què passa dissabte perquè els mapes no acaben de ficar-se d'acord. Sembla que també començarem el dia al sol, el cap de setmana començarà el sol, però les tronades de nou podrien tornar a ser protagonistes. Litoturia ha patrocinado Lorache.